Miro al cel i em pregunto si res és cert i tot és veritat. Miro els teus ulls i vull veure el teu somriure angelical. Ara estic trucant a la porta del teu cor i si tu me l'obres poder sentir el teu amor. Dona'm una mirada que em dóna ganes de lluitar. Un sol somriure dóna forces per caminar. Dona'm una mirada plena de colors i de veritat. I el teu somriure ple de vida i de felicitat, sí. Una mirada plena de colors i d'amor, una mirada que penetra dins del meu cor. Una mirada és el sentit de la vida i transmet amor entre tu i jo. Una mirada plena de colors i d'amor, una mirada que penetra dins del meu cor. Una mirada ets el sentit de la meva vida i transmet amor entre els dos. Una sola mirada pots canviar el meu traçat. Jo continuo tu pintes és un llibre, iniciativa d'Ais d'Ajuda, per buscar recursos per a les persones amb discapacitat. Mira, jo hi he col·laborat, Em trobareu a la recepta 74, ràpido, ràpido, vinga, em trobareu aquí amb una recepta d'estudio de la Vall d'Aran, però avui farem una recepta de pastís de xocolata, que em sembla millor per berenar avui, que és precisament la que va inspirar el projecte d'aquest llibre. És un pastís de xocolata del Carlos Arqués. La llibertat del teu somriure em dóna forces per anar.